Ja des de que mamava devia pintar o dibuixar o tacar parets, perquè d'alguna manera a mi la pintura i l'art i el dibuix i els colors m'han servit per entendre una mica el món. I no ho dic en broma ni en ironia, sinó que és que jo ho necessito per viure. Vull dir, el dia que no treballo, el dia que no em venen idees, que passa, tot això passa, el dia que, no sé, que em trobo com avorrit, em trobo malament. Em trobo fins i tot físicament malament. És un virus que ens inoculen i ja està, i no ho pots evitar. La meva àvia em va entendre molt i va fer entendre la meva manera de ser i de fer a la meva mare i al meu pare. La resta de la família no ho entenia perquè jo vinc d'una família treballadora, modesta, però la meva àvia va tenir com a amiga íntima la Margarida Xirgu. I clar, els hi parlava del Casas, del Rossinyol, del Mir. Clar, no hi havia futur, no n'hi havia. Vaig tenir la sort que després de voltar totes les sales i saletes de Barcelona i instituts que tenien sala amb la carpeta sota el braç, vaig anar a la millor que hi havia, però ja a l'última, que era la sala Gaspar, i allà, doncs mira, allà em van agafar i vaig fer una exposició. Jo tenia molt poc coneixement de la pintura encara. El que és evident és que la història de l'art, com la història de la poesia, com la història del cinema, tot està encadenat, uns anem al darrere dels altres. Ara, influències, si tingués que parlar d'influències, potser parlaria més d'influències dels poetes i els músics que no pas dels propis pintors. I sí, he escoltat molta música, he llegit tota la poesia que he pogut. Jo crec que darrerament l'art contemporani, per un general, s'ha desviat per un viarany una miqueta decoratiu. Per altra banda, s'ha sotmès molt a la imposició del mercat i per altra banda crec que li falta pensament. Jo crec que l'art sense pensament i sense poesia no té massa sentit. Jo segueixo un horari molt rígid, molt, independentment de que després treballi en el sentit productiu o no. La xispa inicial, la idea, la noto, però són uns esbossos molt sintètics, molt, com t'ho diria jo, com autoordres. Recorda això, recorda l'altre. De vegades passes, i no menteixo, mesos al darrere d'una cosa, rumiant-la, reflexionant, com ho diré això, com no ho diré. Potser que no ho expliqui massa, perquè també les obres massa tancades, vull dir, sembla que costi més d'obrir-se a la gent. I són hores de reflexionar, són hores de treball, són hores de concentració. I tard o d'hora hi ha un metabolisme que surt de fora, passa per tu i torna a fora ja transformat. És un metabolisme estrany, però en el qual qualsevol cosa, una llum, un paisatge, una lectura, una poesia, tot això et pot posar en marxa. Hi ha un procés, que és el procés creatiu, que és quan l'obra a vegades sembla que repliqui, que digui no vas bé per aquí, o a l'inrevés. Que després jo també estripo molt i destrueixo molt perquè no m'ha sortit el que volia i torno a començar. I tot comença perquè és un examen d'humilitat permanent. Ara, moltes vegades és molt pesat, estar tantes hores només en contacte amb els materials, aprovant els dubtes, és molt torturant. Un ha de ser el màxim d'exigent amb un mateix. El dolent és que quan a vegades has de ser tan exigent amb tu mateix ho ets amb els altres. I això no és maco.
El pitjor de tot, per mi, és la sensació de buidor que et queda quan les obres són com els fills, se'n van, no? Ara que estan aquí les obres tapades, a punt de marxar, definitiva per a complir la seva missió, que és de ser contemplades, et deixa una sensació molt gran de buidor. No té cap sentit continuar una etapa que ja cobra vida, però en canvi estàs buit perquè no tens la següent. Llavors això és desagradable, això. Aleshores, aquesta exposició és una exposició que és molt concreta, que neix d'una pregunta, que és la mirada interior, insisteixo, mirada interior amb interrogant, perquè també és això, no? La creació és fer preguntes als altres i que són les mateixes que et fas tu. I també he volgut expressar-ho generalment a través de la radiografia com a objecte, no? Que és una mirada interior, també. Són radiografies, evidentment, manipulades, ampliades, després pintades, però que em donaven una mica la sensació d'anar per un camí semblant al de la muntanya màgica de Thomas Mann. I hi ha una escena molt bonica, preciosa, en què l'estimada, la promesa, l'enamorada del personatge, li regala, diu, una joia molt personal, i el que li regala és un tros de radiografia dels seus pulmons, perquè la muntanya màgica era un sanatori per tuberculosos en el qual hi morien tots. No tinc un sentit de possessió ni de col·leccionisme de les pròpies obres. Al contrari, jo crec que quan les obres són contemplades és quan comencen a agafar un sentit. El que és molt important és que la pintura no sigui una cosa tancada. Sigui figurativa, hiperrealista, abstracta, simbolista, surrealista, que no sigui una cosa tancada. O sigui, que no expliqui, sinó que suggereixi. L'art és preguntar, preguntar-se a un mateix, interrogar-se a un mateix i exposar dubtes a les persones que s'ho miren. És un diàleg enriquidor i alhora meravellós en què s'uneix l'obra, l'espectador i l'autor ja queda una mica al marge. T'has de deixar portar per lo que et suggereix l'art. T'has de deixar emocionar o sentir sentiment de rebuig, que també pot ser. El que em quedo és amb el que algunes vegades he tingut la sensació de que amb el que jo feia o havia fet doncs havia sigut útil a algú o a un sector de la societat. Aquesta és la màxima satisfacció que pots tenir. Que algú se senti acompanyat, podria ser entès, i després hi ha una cosa molt bonica que et poden dir que això també ho havia pensat jo. Perquè és que darrere de cada pintura, sobretot de les meves, hi ha pensament, o hi ha una reflexió. Llavors, coincidir amb altres persones, doncs això és molt agradable.